I a segona B, avui empat sense gols del Mallorca B en el camp del Sant Andreu. Malauradament, però, encara no us podem oferir aquestes imatges. Demà ho veurem en les notícies migdia. I a la tercera divisió balear, ha viscut la jornada més golejadora de la temporada amb 33 gols, que, a més, ens ha deixat un canvi de líder després de 10 jornades. El Llucetense perd la primera posició a mans del Formentera, que ha golejat Escoel. Son Cledera. El Formentera li ha posat el mal temps bona cara i ha convertit un matinal de pluja gris en el dia de l'assalt al lideratge. El Son Cledera, cué amb només 5 punts, ha resistit 37 minuts, el temps que ha necessitat els vermells per obrir la llauna per mitjà de l'Ander Gabilondo. Ja al segon temps, Mourat deixava el partit llest amb el 2-0 i en una badada defensiva mallorquina, Gorriz tancava el marcador. Dia rodó a Sant Francesc, lideratge i 10 partits ja sense encaixar un sol gol. És espectacular el que està fent aquest equip en defensa, no? Tot l'equip ajuda, que tot l'equip cor, que tot l'equip treballa. Qui ha perdut la seva habitual solidesa defensiva és la penya esportiva. Els pitiusos han desaprofitat dos avantatges davant el Mercadal per acabar empatant a 3 en un festival de gols. David Mas igualava l'1-0 de Vicent. El propi Vicent feia el 2-1. Però l'altra àrea, Dani Herencia, regalava l'empat a 2 a Xisco. Lo que no puede ser es que vayamos dos veces por el marcador y nos remonten. Esto es cierto, ¿no? Hay unos fallos individuales que se puede hacer. No només és de mèrit del Penya, també crec que és mèrit dels altres equips, no? Jo crec que nosaltres avui ens hem fet molt de mal a molta velocitat i ens hem fet molt de mal al Penya. Al segon temps, Berto Vaquero, amb el cap, avançava els visitants i també amb el cap, Pau Pomar feia el 3-3 definitiu.